S'ha acabat el Nadal, però esperem que no se'ls hagin esgotat les ganes de llegir, perquè avui es portem un altre llibre en la paga la tele. Es titula, així el tenen, El capvespre de la seva absència, i l'ha escrit Carlos Heitor Coin. La novel·la ens conta la història de Vera Machado. Un dia després de tornar de l'escola, troba el seu cunyat Enrique gitat en la seva hamaca, i ella, com no pot fer-lo fora, es gita junt a ell. Aleshores, passa el que ha de passar. Carlos Heitor Coin és un dels escriptors i periodistes més importants del Brasil, que ha publicat una vintena de títols des dels anys 60. Amb aquesta novel·la, s'endinsa en territoris apassionants i en sensacions per descobrir.